L'antiga fàbrica de Calmetre de Gironella és des d'aquest dijous el punt de trobada entre estudiants del Berguedà i empreses. S'hi celebra el Festival App, la iniciativa de l'Agència de Desenvolupament del Berguedà, que pretén ser un pol de talent, innovació i emprenedoria per als més joves de la comarca. Enguany, en la seva segona edició, el festival s'enfoca especialment en les tecnologies, l'emprenedoria digital i les xarxes socials. Des de dijous, el recinte de Calmetre ha rebut uns 400 alumnes de primària i secundària de diferents municipis de la comarca. A la fira, els joves han pogut gaudir d'una àmplia proposta d'activitats, com ara xerrades, tallers, taules rodones, presentacions de projectes, espectacles, ponències i diferents propostes participatives a través de la tecnologia. Una altra de les novetats de la fira ha estat l'emissió en directe del programa Popo, de Catalunya Ràdio, amb la seva presentadora, Mariola Dinarès, qui ha seguit en directe l'estrena de la segona edició de la fira. El festival va arrencar aquest dijous i s'allargarà fins diumenge, amb l'objectiu de rebre la visita de centenars de joves i famílies. Des de l'organització apunten que l'App Berguedà es vol seguir consolidant com un punt de trobada i d'intercanvi entre estudiants i món empresarial.